La lectura és una font de benestar que ens acompanya al llarg de la vida. Llegir ens permet desenvolupar-nos en societat. Amb la lectura podem aprendre, però també entretenir-nos, divertir-nos o créixer com a persones. Des de la Generalitat de Catalunya vam engegar fa més d'un any un pla on hi han col·laborat prop de 200 persones de tots els àmbits de la cultura i l'educació. El resultat és el nou Pla Nacional del Llibre i la Lectura. Amb aquest pla volem que hi hagi més lectors, que llegeixin més habitualment i que ho facin en català. El pla aprova 73 mesures, entre les quals hi ha Nascuts per llegir, Pla de millora de les biblioteques escolars de Catalunya, Foment dels plans locals i comarcals de lectura, Recuperar el valor i la importància de la narració oral i de la lectura en veu alta, Foment de la literatura infantil i juvenil en català, a través de la programació del SX3. Ajuts a la promoció del llibre en català i occità. La Casa de les Lletres. Increment de la dotació de les beques per a la creació literària. Campanya de promoció i foment del llibre i la lectura. I l'Observatori de la Cultura. Pla Nacional del Llibre i la Lectura. Llegim. Generalitat de Catalunya.